Hola, aquest és el segon vídeo per explicar-vos la segona ordre que s'ha convocat d'ajudes i que també cal sol·licitar-les per poder-les rebre. Són ajudes per la sequera, no l'hem de confondre amb el vídeo anterior, que és l'ajut per farratgeres anuals d'unes quantitats de regants molt concretes, sinó que aquesta hi ha una mica de pupurri barrejat de diferent gent que ho pot demanar. M'he agafat la xuleta perquè m'ho he d'anar llegint, perquè si no està allò em perdo. Llavors, la gent que ho pot demanar són tota la gent que té a l'adult terra campa de secar, tothom que té terra campa de secar en cultius herbacis o farratgeres de secar pot demanar aquest ajut. I també els cultius de regadiu dels comunitats de regants que ens referim als regadius d'herbacis, blat de moro no sembrat i arròs no sembrat de comunitats de regants com són Segarra-Garrigues, Canal d'Urgell, Baix Ter, Muga i la de Santa Maria de Palautordera. Llavors, en aquests casos, una de les comprovacions és que tota aquesta superfície estigui degradada en l'adult del 23, però en el cas de les espècies no sembrades, que siguin l'arròs i el blat de moro, es farà comparant amb l'adult del 2022. Què vol dir? Que s'ha de mirar que l'adult del 22, si tenies blat de moro i l'adult del 23 no, doncs aquestes són les hectàrees que ens subvencionaran que han estat afectades per la sequera. En aquest cas, el cas del cereal, el cas del blat de moro, l'ajuda és de 697 euros per hectàrea, quan l'explotació disposa d'assegurances agràries, i de 348 euros per hectàrea quan l'explotació no disposa d'assegurances. També hi ha uns topalls màxims d'ajut per explotació, que seria pels agricultors professionals, prioritaris i joves de 45.000 euros per explotació, i els no APs a 20.250 euros per explotació. En canvi, les hectàrees d'arròs no sembrat, l'ajuda és de 759 euros per hectàrea quan l'explotació disposa d'assegurances i de 379 euros per hectàrea quan l'explotació no disposa d'assegurança. També amb un topall igual que el cas anterior, de 45.000 euros màxim per explotació quan ets prioritària, jove o agricultor professional, i quan no ets professional de 20.000 euros per explotació. Després tenim una altra ajuda dins d'aquesta mateixa ordre, que sigui la terra campa de secar. La terra campa de secar, l'import d'ajut és 250 euros per hectàrea a la gent que té assegurança i de 125 euros per hectàrea. Això seria l'import màxim d'ajut. Sobre aquí es calcularà el nivell d'afectació que ens ha donat la gent que té seguro de dany de sequera, i al resto se'ls farà un càlcul pel municipi en funció dels sinistres dels percentatges de dany en aquell municipi. Llavors, el que és important amb aquesta ajuda, que ja ho vam veure al cereal del 2022, o sigui tots aquests blocs que hem anat explicant, és que l'explotació ha de patir un dany superior al 30%. Què passa? Que quan tens diversos cultius hi ha hagut gent que no ha arribat amb aquest mínim del 30%. Per exemple, l'any passat l'ajuda al cereal de sequera del 22, que només era per la gent que tenia assegurança, aquesta no, aquesta és per tothom, tant si tens assegurança com si no, el requisit era, si tu resulta que tenies tot de secar i a l'acte d'agroseguro tenies un 40% de dany, vas cobrar, però si tenies secar i regadiu i només tenies potser un 30 i poc de dany, al fer la mitja amb el regadiu no ha sortit com a explotació amb afectació de més del 30%. Per tant, la recomanació que us fem és que demaneu l'ajut i en cas de no complir farà el de càlcul el DAR, ens el denegarà, llavors ja veurem a l'hora de la denegació si cal fer recurs o no. Després també hi ha ajuda pels conreus herbacis de regadiu. O sigui, la gent que té conreus herbacis de regadiu en aquests municipis amb afectacions, del canal Segarra-Garrigues, del canal d'Urgell, del Baix Ter, de la Unió de Regants de la Muga i de Santa Maria de Palautordera, doncs també poden demanar tant per conreus hortícoles com per conreus herbacis l'ajut aquest. Per conreus hortícoles, l'ajut és de 3.773 euros per hectàrea en cas de disposar d'assegurança i de 1.886 euros per hectàrea en cas de no disposar d'assegurança, amb un topall de 70.000 euros per explotació quan ets agricultor professional, prioritària o jove, i quan no ets professional de 31.500 euros per explotació. I en el cas dels conreus herbacis, si l'explotació disposa d'assegurança, 251 euros per hectàrea i sense assegurança 125 euros mig per hectàrea, amb un topall per explotació de 30.000 euros per agricultors professionals, prioritaris i joves, i no professionals un topall de 13.500 euros per explotació. Llavors, important d'aquesta línia d'ajut és valorar bé perquè hi haurà el compromís d'haver de fer l'assegurança durant 5 anys. Llavors, si us aproven l'ajut i no feu assegurança, doncs ho heu de valorar bé quan us aprovin l'ajut, si us compensa o us convenç l'ajut que rebeu respecte al compromís de fer l'assegurança durant 5 anys. Llavors, en el cas d'herbacis de secar, s'haurà de contractar l'assegurança per sequera en la totalitat de la superfície durant 5 anys. En cas d'herbacis i hortícoles de regadiu, contractar qualsevol modalitat d'assegurança durant els propers 5 anys, i aquesta obligació no és d'aplicació en el cas d'explotacions d'herbacis de regadiu i conreus hortícoles en què tota la superfície sigui de regadiu
ni en les destinades totalment a producció de farratge de secà. Serien les excepcions que no caldria fer l'assegurança. Bé, aquesta és la segona ajuda que ha sortit i recordeu que s'ha de fer sol·licitud i s'ha de demanar abans del 18 de març. Vinga, fins a la propera.